Amb els anys hem après que les paraules importen i que ens defineixen. Per sort, la societat avança i nosaltres amb ella, sempre ben acompanyats de persones amb empenta. Després de 50 anys ens hem fet grans i com les persones ja no som les mateixes i tenim la necessitat de tornar a explicar-nos al món. Jo no sóc la mateixa. Soc diferent. Sóc com sóc. Sóc única. Per això, ara, l'associació ALBA és ALBA, escrita amb una tipografia única i diversa, com les persones que en formen part, amb el mateix propòsit i situant les persones al centre, però amb una imatge unificada, més reconeixible i adaptable. I si l'ALBA fos una persona, com seria? Transformadora, inclusiva, emprenedora, somiadora, sostenible i amb empenta, com el nou color verd que transmet més vitalitat i que ens continua acompanyant. Però no està sol. Incorporem el lila, un color que diu molt de nosaltres, una entitat que pensa majoritàriament en femení. I en una entitat plena d'artistes volíem posar el valor al traç humà, que incorporem a partir d'unes il·lustracions pròpies que parlen d'històries, conceptes i emocions que ens ajuden a ser més accessibles. Canviem per comunicar millor, per arribar més lluny, però mantenim la nostra essència, amb més força i determinació que mai. Juntes podem teixir el futur que volem. ALBA, persones amb empenta.